mòbil del carnet, casa teva. Escolta, participa, aprèn. Benvinguts i benvingudes a la ràdio del mòbil del Josep Caner. Avui és 6 d'octubre i farem un programa molt curt. Si feixem, comencem amb els aniversari. Avui és l'aniversari de la Aixa, de quarto. Felicitats! I també la Elsa de la P3. Felicitats, Elsa! També estem a la Michelle de primer, perquè demà fa anys i nosaltres no farem ràdio. Per acabar, vos volem mandar un missatge. Des de la ràdio, ens agrada molt a felicitar-vos i us diem les gràcies per escoltar-nos. Fins aquí el programa d'avui. Ens veiem a la propera aquí a la ràdio de mòbil del Josep Caner. Adeu! Adeu! Adeu!